Soc Carla Mi López. En aquesta ocasió us vull presentar les sèries de televisió que tenim a la biblioteca. Les sèries de televisió s'han convertit en un subgènere de la comunicació visual molt important. Comença a ser tan, tan important que hi ha diferents assignatures a les diverses facultats de comunicació visual de les universitats del món. Es treballa molt la interacció i el feedback que hi ha dintre de la novel·la amb la realitat social, amb la interacció que hi ha amb els espectadors. Us deixo aquí presentant-vos les sèries més emblemàtiques. Tenim des de Twin Peaks, Els metros bajo tierra, l'adaptació de la gran novel·la Hospitales de la Tierra, la sèrie Breaking Bad, que ara s'està metent la sisena temporada, una de les grans sèries Mad Men i, com no, la gran sèrie de Perdidos.